Fa tres generacions que a Bombons Codier fem les catànies tradicionals de la nostra terra. I tres generacions que en pots gaudir. Un petit caprici per a qualsevol moment, per a grans i menuts. Catànies Codier. Un gust molt saludable que t'envaeix el paladar amb sensacions úniques. Catànies Codier. Un luxe artesanal molt nostre. Per regalar o per regalar-te. Per a celebracions especials i per a cada dia. Catànies Codier. Perquè les catànies són petits tresors elaborats amb productes de primera qualitat que no poden faltar a casa teva. I ara, a Bombons Codier, a més de les catànies tradicionals, pots gaudir de les catànies de xocolata, de iogurt, de cafè. Catànies Codier, la catània original des de 1946. Busca una excusa per menjar-te-les.